Benvinguts i benvingudes a Raïces de Perifèria, al podcast on parlem des del marge amb el cor, el barri i la mirada posada en tot allò que construïm malgrat la precarietat, la invisibilitat i el silenci imposat. Avui conversem amb una persona molt especial per mi, una amiga, una veïna i una mirada jove i compromesa al món que l'envolta. Parlem amb la Clara Serrano, directora de l'Edat Imminent, una pel·lícula que parla de créixer, de sobreviure, de mirar-se i mirar el barri des de dins, des del que és íntim, però també col·lectiu. Clara va néixer a Vilanova i la Geltrú, però des dels 18 anys viu a Roquetes, aquí a Nou Barris. Va començar a filmar amb la Mary Production i va fer créixer el seu projecte des de final de grau, juntament amb 5 companyes, fins a convertir-lo en una pel·lícula que s'ha estrenat a les sales d'Espanya i de França. Avui no parlem només de cinema, sinó també de memòria, d'identitat, d'arrels i de resistència, perquè l'Edat Imminent és una història de transició, però també és un acte polític que ensenya a explicar-nos i a existir. Clara, benvinguda, com estàs avui? Moltes gràcies. Pues una mica nerviosa ara de cop i volta, però molt bé, molt bé. Bueno, anem a començar. Com recordes amb el primer bloc d'Arrels, Trajectòria i Identitat? I la primera pregunta que et volia fer és com recordes el teu pas de Vilanova a Roquetes? Sí, o sigui, jo ja tenia molta vincle amb Roquetes perquè la meva família paterna és d'aquí i quan vaig venir a viure amb la meva àvia va ser un xoc, no tant per l'entorn, que ja el coneixia, sinó també com per haver de com afrontar la meva independència per primer cop i alhora també com la dependència una mica de la meva àvia. Llavors va ser com un xoc, no tant per canviar-me de lloc, que també, sinó com a nivell personal. Totalment, i clar, és que deies, va ser un xoc i clar, la següent pregunta era què et va significar venir a viure aquí a Nou Barris, concretament a Roquetes, i ja m'has contat una mica, però aquest sentiment, què va significar? A mi em va ajudar molt a poder conèixer com una mica més el meu pare, o sigui, com em feia molta il·lusió quan de cop em trobava una veïna que em deia no, és que el teu pare, la teva àvia venien a comprar la meva merceria, o com, no, és que jo coneixia el teu pare i era igual a tu, com això m'omplia com d'il·lusió i va ser una mica expedició a descobrir el misteri del meu pare i de qui era el meu pare en la seva infància i abans d'haver-me tingut a mi, no? Totalment, i ara parlant de veïns, et vas sentir veïna, però ara et sents veïna a Roquetes, que han passat ja els anys? Sí, o sigui, jo m'estimo molt Vilanova, però on m'he sentit com veïna realment vinculada al territori és aquí a Roquetes, perquè això, des del moment que vaig arribar, com que em vaig vincular molt a la Mary. Que guai. I ara parlant de que t'has vinculat, has fet com vincle comunitari amb Roquetes, què és el que més estimes d'aquest barri, del teu barri? Quedarà una mica tòpic, però jo crec que la gent, o sigui, com... Totalment, o sigui, és que és una frase, però és la frase, o sigui, és la gent, les veïnes. Sí. Que bonic. Anem a comentar, perquè has dit la Mary per allà. Com va ser començar a filmar amb la Mary Production i recordes aquell primer moment darrere la càmera? Va ser molt bonic perquè va ser com la primera manera de vincular-me al barri i de mirar el barri des d'una mirada ja cinematogràfica, com acompanyada de la Carla, del Luis, bueno, que sé que tu els coneixes i que sou amigues també, i com molt bonic, com molt emocionant, molt de descobrir també juntes. Totalment, i aquell moment, o sigui, que et vas sentir que vas aprendre, perquè després, o sigui, va venir tot aquest boom de, oye, que me vienen muchas cosas, ¿no? O sigui, vas sentir aquella ajuda que et va ajudar a la Mary Production a ser qui ets ara. O sigui, totalment. Que guai. O sigui, va ser com molt nutritiu i ho trobo molt a faltar també, trobo molt a faltar poder fer projectes audiovisuals perquè sí que estic com al casal de joves, fem com projecte com de gestora, però no és només de cinema. Trobo com a faltar més aquesta part de cinema al barri des del barri. Que guai. I anem amb el bloc 2, perquè ja estem l'edat imminent i el cinema com a eina política. O sigui, l'edat imminent neix com un TFG. Quina era la vostra motivació per fer aquesta pel·lícula? Hi hauria una motivació.
Sí, o sigui, crec que n'hi ha hagut moltes i que han anat mutant i canviant al llarg d'aquests 4 anys que hem estat fent la pel·lícula. La primera va ser que volíem fer com algo juntes, perquè érem amigues i teníem ganes com de fer algo plegades. I després, quan vam anar trobant el tema i la història, ja per cadascú van anar canviant i van ser com més personals. En el meu cas, explorar una mica i entendre com havia estat la meva relació amb la meva àvia i transportant una ficció completament allunyada del que jo vaig viure, però per comprendre-ho també. I em vas comentar que és una pel·lícula coral, i és una pel·lícula coral íntima, molt viscuda, però com vau trobar la veu comuna entre vosaltres 6? Buah, això ha estat com molt difícil, realment. Clar. O sigui, vam debatre molt, vam tenir discussions, això de segur, però sobretot era com tenint reunions setmanals on anar parlant, on anar trobant l'entesa i com lo comú, sí, no hi ha gaire misteri. Clar, jo crec que també els treballs en equip a vegades poden sortir molt bé, a vegades poden sortir molt malament, Sí. però sempre hem de saber entendre's, no? I jo crec que aquest treball en equip ha sigut el treball en equip, no? I què volíeu explicar realment? O sigui, hi havia alguna cosa que us feia falta veure representada, o us ha fet falta veure representada en aquest treball? O sigui, teníem ganes d'explicar aquesta història sobretot des del nostre punt de vista jove, perquè era el que ens quedava més proper. Vam intentar-ho ambientar quan vam tenir nosaltres 18 anys, que és l'edat que té el Bruno, que és el protagonista, que era el 2017, com per sentir-nos-hi més a prop i poder fer com una representació més fidedigna del que volíem representar. La pregunta era ben bé. I si hi havia alguna cosa que us feia falta representada, heu vist falta representat alguna cosa, o eso, que... Sí, o sigui, crec que sempre falta com representació i encara em falta sobretot el cinema, que és com, per mi, com l'art que més li falta encara per aconseguir una democratització. Però esteu orgullosos amb el treball. Sí, a tope. I jo, personalment, com a públic i com a persona que ha anat al cinema diverses vegades a veure la pel·lícula, orgullosíssim del treball, Clara, o sigui, m'ha encantat. Però ara parlant també del títol, o sigui, el títol és preciós i punyent, però a tu, què és això que arriba de forma imminent? Pel Bruno i per mi és com aquesta edat com de canvi, que hi ha una cosa que canviarà, que tu tindràs una independència, hauràs de decidir per tu mateixa, i alhora també una edat que és que arribarà la mort. O sigui, a la pel·lícula, spoiler, no mor ningú, però està allà present la mort i és una cosa que arribarà al cap i a la fi. Total. I ara que hem fet aquest spoiler, no, també, i he dit jo que he anat a veure, quina acollida ha tingut la pel·lícula als cinemes? Com t'has sentit tu i heu sentit aquest impacte que ha tingut la pel·lícula? Heu sentit que ha tingut un impacte bo o tal? Sí, o sigui, ha tingut molt d'impacte, jo estic molt agraïda, però també no vaig sentir res durant tota la part com de promoció, entrevistes, no vaig com sentir res, o sigui, la gent s'emocionava i jo estava com, no sé si es diu la paraula impàvida, però així. I, per exemple, l'altre dia que estàvem fent com una presentació d'un curtmetratge que hem fet en unes escoles, de cop em vaig posar a plorar amb el que... O sigui, com que sento que... Ho tenies tot guardat, no? Sí, una mica sí, com... Sí. És aquest sentiment d'impacte, no? En plan, ho he aconseguit jo? No, però clara que sí. Que encara ho estàs compaint. Que guai, sí, que guai. Bloc 3. Així imminent, Representació, barri i mirada pròpia. Vale. Sovint es parla del barri, Clara, des de fora. Sí. I amb una mirada estigmatitzadora o superficial. Però com creus que el vostre relat canvia això? Raïces de perifèria, i Raïces de perifèria és una mica crítica, reivindicativa, i volíem fer-te aquesta pregunta perquè és això, o sigui, la vostra pel·lícula sí que està ambientada, gravada a Nou Barris, i Nou Barris és un nou barri molt combatiu, és un territori molt combatiu, i volíem fer-te aquesta pregunta, o sigui, el barri sempre s'explica des de fora i molt poc des de dins, sovint. I sovint s'explica amb una mirada, o sigui, estigmatitzadora, superficial, però com creus que aquesta pel·lícula, que aquest projecte, que aquest FG, ha canviat aquesta?
Sí, o sigui, crec que nosaltres ho hem volgut fer com en petites coses, com poden ser que les mateixes actrius o actors que interpreten el Bruno i la Nati són persones que han viscut situacions com similars, que han viscut al barri o en barris com molt similars als dels nostres protagonistes. Per una banda, això, que normalment posarien una actriu superfamosa o un actor superfamós que potser sap interpretar molt bé la realitat d'aquests barris, però nosaltres sentíem que la millor manera de fer-ho era algú que ho hagués viscut a primera pell. O, per exemple... Els figurants, no? Jo crec que tot el que ha passat tot nou barris per la figuració. Total. O sigui, que és increïble. O sigui, la pregunta estava molt bé, hi ha una mirada estigmatitzadora, però el vostre relat ha canviat molt això, a part perquè els vostres actors i actrius han passat de primera mà o han viscut barris com els nostres, però ara donant l'importància que els figurants, molts dels figurants són i són de nou barris, i que tenim molt de gent referenta als figurants, com el Jordi del Casal de Joves, o sigui, del meu casal, o sigui, tenim gent molt referenta, i que gràcies a això, o sigui, també que poden anar dient, oye, que soy figurante, i que està molt guai, que donar-li una oportunitat també de conèixer nous barris, no? I perquè ja ho has dit tu, que una altra productora i tal, vol saber de figurantes, i tu has agafat a les teves pròpies veïnes, a les teves pròpies amigues, i això a mi personalment em sembla increïble, la veu del barri, no? És que hauria estat rar, o sigui, m'hagués sentit superrara com fent una pel·lícula del barri on la gent que hi fos no fos del barri. Les meves amigues. Totalment. És increïble. Jo això t'ho volia dir perquè la veu del barri ha estat molt present en aquesta pel·lícula. I següent pregunta, o sigui, parlar des del marge, des de la joventut i des de la feminitat, és un triple acte de resistència. Com ho heu viscut com a amigues? Ha estat molt difícil, o sigui, crec que ens ha anat molt bé ser sis, perquè quan una estava com més baixeta d'energies perquè sentia que no podia fer front a la pel·lícula, 4 anys d'intentar crear això, doncs sempre hi havia com una altra que t'estirava i que ho seguia si tu no podies. Llavors, com el fet de ser sis ens ha ajudat molt en aquest sentit. Totalment. Clar, és que hi ha hagut altibaixos, no? O sigui, clar. Sí. I com creus, ara et faré una pregunta també molt típica, com creus que hauria de canviar el món audiovisual per donar espais real als relats com el vostre, no? Més de barri, més senzills, no? Per mi hauria de canviar com de moltes maneres, començant perquè donar espais també, no només de figuració, no només d'actrius, sinó també com a directores, com a guionistes, a la gent que conforma els barris i que el que tu abans de començar el podcast deies que a mi m'encanten aquestes veïnes que estan com ocultes, no? Que sembla que... Que tenen molt per explicar, però estan molt ocultes. O sigui, si no hi ha gent a col·lectius comunitaris, a lluites de resistència, a lluites comunitàries o moviments socials, aquesta gent tan referent que està a aquests moviments socials o està per... O sigui, és que no la conoces. O sea, a la Antonia la ves comprando el pan, però... Sí, perquè són més discretes i... Són discretes, o sea, viuen a nou barris, però te la cruzas en el dia i en el bonària, però no són desconegudes, o sea, i és un col·lectiu que està present al barri, que viu porta en porta amb tu. Total. I segurament que també han estat a la manifestació de l'aigua i del no sé què, però són desconeguts i també tenen molt que explicar i no estan ara amb el barri. I sí, o sigui, és molt important la veu del barri i la veu dels joves que ara mateix reivindiquem el barri des de relats, diferents relats, com són ara això. I ara sí, una pregunta molt habitual que es fa, que és el cinema pot ser una trinxera, però també un refugi. Per tu què és? Per mi les dues coses, a saco. Sí. O sigui, per mi la trinxera no existeix si no hi ha un refugi i a la inversa. Que guai. Explica'm una mica, a veure, aquesta trinxera com la definiries una mica? O sigui, crec que a vegades costa intentar anar a punxar una mica perquè t'agrada molt ser complaent, agradar, però sempre és guai com tenir aquesta part de no, anem a punxar aquí on fa mal perquè... Totalment. I el cinema per tu és un refugi també, perquè han sigut 4 anys, però ara que mires, que pots mirar el teu treball, pot ser un refugi mirar el teu treball, pot ser
no una salvació, però pot ser una calma, una pau interior. I quan el cos té una pau interior, és que aquesta pau ve d'un refugi interior. Total. I aquest refugi és el cinema, que genera el cinema, no? Anem al bloc 4. Comunitat, cultura i futur. Vale. Vam comentar que participes a la gestora al Casal de Joves de Roquetes. Sí. Què representa aquest espai per tu? Per mi significa com seguir creixent en col·lectivitat. Ara ja amb el col·lectiu Vigília de moment no estem fent res perquè no estem desenvolupant cap pel·lícula, però com seguir tenint aquest espai com de crear comunitàriament per mi és algo indispensable i ara mateix és on ho estic, bueno, i des de fa ja molts anys, però sí. Totalment, jo crec que és que en general qualsevol casal de joves autogestió, o sigui, dona igual, és la paraula autogestió. La paraula autogestió és molt important, o sigui, sigui a Nou Barris i sigui a qualsevol territori. I crec que el treball que fan els casals de joves autogestionats és a part dels moviments socials, a part dels moviments comunitaris, és autogestionar-se tot el curro, no? I també mover, o sigui, tota la penya i representar un territori sencer. Sí, és molt imprescindible. Guai. I a veure, com veus la relació entre la cultura, la joventut i la transformació social al barri? Hi ha una relació, perquè tenim... A Nou Barris, però hi ha molta cultura aquí. Molta cultura, molt jovent i també... vulguis o no, hi ha una transformació social quan hi ha cultura i quan hi ha jovent aquí al barri. Com veus aquesta relació entre la cultura i el jovent? Jo la veig superpoderosa, o sigui, amb el jovent i també amb la gent gran i amb qui sigui com la relació barri, cultura, edats, com divers, vull dir com... Clar, perquè jo crec que el jovent, la gent, les persones, he posat aquí jovent perquè mi xuleta i he posat jovent. I perquè som joves. Clar, i perquè som joves, no tant, però... jo crec que les persones ara mateix que estan en moviments, però que aquest col·lectiu desconegut també, que generen art, perquè l'art és cultura, que generen art, fan la transformació social al barri. I l'art, no només els activistes, no només els moviments socials, tot el que genera art a un barri fa una transformació social a un barri. És molt bonic, sí, jo crec que sí. T'imagines un futur vivint del cinema? Vale. Sense deixar de formar part dels projectes comunitaris? O sigui, realment, com m'imagino, és la meva fantasia. Realment ja... Quede grabado. Sí, tal qual. O sigui, no m'imagino viure... O sigui, jo crec que ja em dedico del cinema, tot i que no només sent directora, guionista, etc. Però com no puc viure sense tenir com un petit espai com d'algú que sigui no remunerat. És que necessito un espai que sigui no remunerat i que faci coses... Potser és com molt egoista, però és que si no visc així, per què? O sigui, perquè... És totalment és que sí. I jo crec que sí. I ara parlant de somnis. Hem parlat d'una fantasia, vale. Jo crec que està molt a prop, Clara, jo vaig dar la meva opinió. Una fantasia, parlem de somnis. Quins somnis tens com a creadora, com a jove i com a veïna? Com a creadora. Vale. Com a creadora... El somni pot ser la fantasia, o sigui, viure del cinema... Crec que és que totes les meves veïnes que vulguin també puguin... És una mica utòpic, però sí, com que qui vulgui pugui... Que existeixi una democràcia real del cinema, és que ara mateix no existeix. Hi ha com una piràmide, no? Sí, molt forta. Com a jove? Com a jove que segueixen existint molts espais com els casals de joves, on poder sentir-te acollida i còmoda, segura, no? I com a veïna de Roquetes, de Nou Barris? I com a veïna que no gentrifiqui el barri. Totalment, dicho, tourist go home, queridas. Sí. Que guai. Que és algo que tenim com també la responsabilitat com a creadores, tenim. Com a directores de quina imatge donem. I quin missatge, no? Total. És que totalment. I reflexió final, el bloc últim, ja hem acabat, o sigui, la reflexió final.
És una pregunta que crec que ja fa 2 podcasts que no faig, però quan tinc una persona sí que sempre la faig. Vale. I és que si poguessis parlar amb la Carla de la meva edat, uns 17 anys, Vale. què li diries? Què li diria? Li diria que pa'lante. Pa'lante. Sí, Ja. sí, com que no dubti d'ella mateixa, que confiï, que prengui les seves pròpies decisions i ja està. Molt bé. I si li parlessis a la Clara del futur, quina pregunta li faries? Pregunta. Vale, pregunta, que si ha complert això que acabo de dir. Que si ha pres les seves pròpies decisions, si ha tirat pa'lante. Molt bé. I un consell per la Clara del futur? No, anem a fer-ho diferent. Un consell per la Clara d'ara. Imminent, Per la Clara d'ara. Per la Clara que ara com estàs? Pues, si tens projectes d'aquí 2 setmanes, per la Clara d'aquest mes. Un consell per la Clara d'aquest mes. Vale. Per acabar, a quin dia estem? El 19 de juny. Per la Clara de juny i de juliol. Un consell per la Clara de juny i de juliol. Vale, que faci el que més li vingui de gust. Totalmente. Es que ahí estoy Y ya d'acord, está, porque que yo también me estigui doy ese consejo. Disfrutona. Qué guai. I Que ja venen les està. festes, tia. Ve estiu, tia. Sí, sí. Vacances. Tancament. Ja hem acabat. Molt bé. Uau, que guai. Que guai. Hi ha històries que no només es filmen, es viuen. Hi ha històries que no caben als grans relats, perquè bateguen entre escales, places i menjadors compartits. L'edat imminent ens recorda que cada mirada jove del barri té molt a dir i que el cinema pot ser una finestra, però també un mirall. Gràcies, Clara, per explicar des de dins, amb tendresa i contundència, però no marxar del barri quan podries haver-ho fet. Per triar la càmera com a eina i vincle com a llenguatge. I vosaltres? Vosaltres, gràcies per escoltar-nos. Que mal queda esto. Un nou episodi de Raíces de Perifèria. Ens escoltem ben aviat a la pantalla, a la plaça o a la propera lluita. Adeu!